Em diuen, per aquí sembles un tio gran. No, però és que no estic a la moda, jo. I doncs jo vull saber més del que ara es diu Queens League, perquè coneixem badalonins que hi participen. Anem a conèixer-los. De fet, el fenomen Queens League, ja ho sabeu, que ha arrossegat a milers, tinc aquí 150.000 espectadors habituals, van omplir el Camp Nou amb 92.000 espectadors, i ara arriba la Queens League Oixo, que de fet ja porta 5 jornades, i hi ha diversos badalonins que hi participen. Avui ens acompanya el Rubén Casado, que és entrenador del Porcines, que és l'equip d'Ibai i Gemita, ho sento si no ho dic bé, i també Georgina Casals, que és defensa del Rayo de Barcelona, que és l'equip d'Esporcito. Què tal? Hola, bona tarda. Com esteu? Bona tarda. Sí, bé. Expliqueu-me que això de la Queens League, perquè Queens League Oixo, perquè suposo que participar en aquesta competició és ara mateix lo más de lo más. Bueno, és una competició molt dinàmica, molt divertida, no? Jo crec que s'allunya molt del format de futbol tradicional i crec que s'apropa molt a una quota de gent molt determinada, molt més jove, i bueno, la veritat és que és molt divertit. De fet, per la gent que no sàpiga de què parlem, estem parlant de futbol i no, no? Perquè són normes que canvien, oi? Que és part de la gràcia. Bueno, de fet, sí. Jo he jugat tota la vida a futbol 11, el que és el futbol tradicional, i ara actualment, bueno, això, la Queens League és un format, és futbol 7, que és el futbol actual que juguen futbol base, els nois i noies petits. El que passa que han fet, bueno, una barreja d'esports, han agafat una sèrie de normes del vòlei, del bàsquet. De fet, ara el sac inicial es fa des de, bueno, una jaula, cau la pilota al mig del camp. Llavors, bueno, és una barreja d'esports on estan buscant una mica l'espectacle, i a la vegada això fa que tant per entrenadors com per jugadores i jugadors es faci més entretingut, i per espectadors sobretot. Perquè es marquen més gols, en general, no? Sí. A mi em recorda molt, jo, perdona, jo crec que vosaltres sou més jove, però a mi m'han recordat molt quan jugava al carrer. O sigui, és aquest tipus de competició. Que adaptaves una mica al que hi havia, no? Passa de tot, tot és molt ràpid, hi ha molts de gols, hi ha moltes accions d'un contra un, xuts a porta, les porteres o els porters són superpartíceps del joc, i sobretot que en molt poc temps aquestes normes fan que passin moltes coses. De fet, teniu xifres, veig aquí, d'espectadors o de viewers, que es diu que s'acosten als 200.000, no? I amb pics que arriben als 250.000 o 300.000, que tenen en compte que encara hi ha moltes diferències entre el futbol tradicional masculí i femení pel que fa a audiències, en canvi, pel que fa a la Kings League i la Queens League, les diferències no són tant, cosa que és bona, suposo. Georgina. Sí, clar, això com a jugador, al final, és un premi poder estar allà jugant. Jo tota la vida he jugat a futbol, des que tenia 7 anys, i mai m'han vist més enllà dels pares. Ja. I no hem tingut aquesta oportunitat. Ara la Queens League, doncs, et dona l'oportunitat que et puguin veure a México, a Espanya, a tot arreu. Llavors, i moltíssima gent. Aquesta gent no s'arriba. Bueno, l'altre dia, sense anar més lluny, Champions femenina, Barça femení, hi ha un auge important, cada vegada es compren més entrades, més aforo, però no arriba a ser aquesta multitud de gent que ha mogut la Kings League i ara la Queens League. I a més hi ha molt de moviment fan al voltant d'aquestes dues competicions, no? Sí, sí. És a dir, sou, no sé si sou, però molts jugadors són autèntiques estrelles, no? Sí, jo et diria com a... Suposo que el focus és molt més a jugadores, per sort, però si et parlo de mi, jo he estat d'entrenador del primer equip d'Espanyol femení i té molta més repercussió social això que ser entrenador del primer equip d'Espanyol. Jo porto les nenes al col·le pels matins i, bueno... I et demanen autògraf. No, perquè si fa vergonya, però bueno. Però jo noto que té molta més repercussió i més importància per aquest tipus de públic que no entrenar un primer equip a primera divisió femenina. Clar, el públic és diferent. Sí. És a dir, són més joves i també hi ha una part del públic que li agrada el futbol i també li deu agradar això, no? Sí, jo crec que el target no és de futbol pur, però ja està bé això. Jo crec que és bo, perquè apropa a molta més gent a un esport diferent i a un esport que s'assembla al futbol i que és molt dinàmic. Jo crec que això ajudarà molt, sobretot, al futbol femení. Sí. Sense anar més lluny, jo tinc amigues que quan el draft em van seleccionar, ostres, Gina, que guai, perquè jo estic viciada a la Kings League, tal. I dic, ostres, però si tu, futbol, si porto tota la vida jugant a futbol i mai m'havies dit res, pràcticament. I has passat de mi, no? Si no, m'has vingut a veure un partit que vaig fer un play-off per pujar a categoria, però que, saps? Llavors, ha enganxat a molta més gent
que el futbol tradicional. Saps? Gent que potser no mirava, bueno, potser no, no mirava un partit de futbol, ara actualment tots veuen la Queens i la Kings League. I això què es deu? I els agrada. És perquè ve d'uns streamers que ja tenen com uns seguidors molt fidels? Sí. És per aquest canvi de normes? Dos vessants. Una, per mi, és molt clara. El futbol, per mi, a nivell de reglamentació, està obsolet. O sigui, jo sempre parlo d'una cosa només. Crec que és l'únic esport, dels únics esports, en què els canvis no són volants. O sigui, tu no pots entrar ni sortir. Això, només això, ja, et condiciona l'hòstia. Després, els espais. Sí, al final jo crec que quan tu vas a veure el futbol t'agrada veure gols, no? Xuts, accions en les àrees, no sé, les coses que pagues per veure l'espectacle. I això avui en dia costa molt, en veure el futbol en màxim competició. O sigui, n'hi ha partits que se'n fan durs, tot i que t'agradi molt. El públic jove està molt acostumat a molts inputs, a molt de moviment, molt de ritme, no? Com les xarxes socials, com Instagram. És tot molt instantani. I això s'adapta a aquest ritme. Això, i l'altra vessant és que ja porten aquest tipus de persones, els nostres presidents, porten un seguidor de gent ja a sobre, que clar, ha sigut tot com molt més ràpid i molt immediat. Només fa falta que vegis que al minut 38, o sigui, durant el partit dura una part de 20 minuts i una part de 20 minuts. Al minut 38 hi ha la norma de que hi ha gol doble. Què passa? Plantes al minut 38 que s'està acabant el partit, que pots anar un 2-1 perfectament, vas perdent, o és igual, un 2-0, marques gol i t'hi fiques al partit. O sigui, vull dir, al final, fins al minut 40 t'has de deixar la vida, perquè dona moltes voltes al partit. Partits que van perdent a lo millor de 4 i poden remuntar el partit. És a dir, és molt variant i molt entretingut. Aquesta norma és quan et cridava la mare. Clar, nosaltres que som de l'època del 80, et cridava la mare. Els últims 5 minuts et cridava la mare a sopar i ja valia gol doble o gol d'oro. O gol d'oro, sí. Sí, gol d'oro és típic, clar. I això pot afectar el futbol tradicional? Pot canviar-lo o no? O serà com un altre tipus d'esport? Perquè jo no descartaria que alguns d'aquests partits, que no sé si ha passat ja perquè ho desconec, puguin tenir molta més audiència que el futbol tradicional. Jo crec que segur, eh? Ja ha passat, no? No, no, segur. O sigui, estem parlant... Jo estic segur que si no parlem de Barça, Madrid, Atlético de Madrid i tal, si parlem de mitja taula cap a baix, o de la Lliga, em sembla que és la Santander, o quina és la segona? Santander, no? O Smartbank. Bueno, si parlem de segona divisió, ja et dic jo que segurament. Que no tinguis dubte, el Pontferradina... tot el meu respecte al Lugo, segurament que tingui moltes menys visualitzacions que no el Móstoles Rayo Barcelona. Per això dic que els directius o el moviment econòmic que hi ha darrere del futbol tradicional potser estan una mica espantats amb tot això. Alguna cosa hauran de fer i segurament hauran de modificar algunes normes. Les regles de joc que jo crec que són ancestrals. Perquè això és un fenomen espanyol de moment? De moment sí. De moment sí. De moment sí, però crec que ja en breu comencen a Brasil o a Mèxic. No, clar, això començarà a replicar-se a tot arreu. Sí, sí, sí. Jo crec que el format, ja et dic, que tindrà extensió segurament. Clar, al final ara és el principi, suposo que és com tot, no comença i no comença el grande. Han començat aquí, llavors expandiran. Jo vaig sentir això a Mèxic i Brasil, que ho volien fer, però clar, al final... Ara, l'altre dia van dir que la Final Four, que és quan es fa el play-off i tot, es jugarà al camp de l'Atlético de Madrid. Ostres, un moment. Clar, això com a jugadora, igual com a entrenador també, però és un plus. I es juga a la Kings i la Queens. Exacte. O sigui, ho fan el mateix dia i faran, no sé, suposo, de concerts. O sigui, allò muntaran un xou allà que imaginen. Nois i noies, que això al final, com a jugadores, t'apropa i trenca una mica les barreres que hi ha hagut fins avui en dia entre homes i dones, a futbol sobretot, que homes sempre ho han tingut més fàcil, sempre hi ha hagut més visualització, i que el futbol femení estava com una mica apartat. I ara al final, ostres, si et pots plantar a jugar al camp de l'Atlético Madrid, que segur, no hi ha cap dubte que ompliran tot el camp, ostres, això és una oportunitat... Clar, això va començar una mica amateur i ara es deu estar professionalitzant molt ràpidament, no? És a dir, alguns d'aquests equips no deuen tenir infraestructura potser d'un equip de primera divisió, però potser tot arribarà. Segurament. Aquest staff es va ampliant. Segurament. Ara és cert que no arriba a el que és una estructura professional,
però perquè tampoc es fa hincapeu en el resultat del tot. O sigui, jo crec que encara no sembla que no t'ajuguis tant. O sigui, en el món professional el resultat ho és tot i a partir d'aquí totes les inversions, tot el capital va envers el resultat. Jo crec que aquí el focus ara mateix és un altre, és més donar l'espectacle en si. Més donar l'espectacle i llavors no anem encara al resultat. Penso que quan n'hi hagi més coses en joc i el resultat sigui més important, segurament millors jugadors, millors jugadores, millors entrenadors, millors entrenadores, staff... I això vosaltres com a esportistes us ha donat com una segona vida? Clar, jo vaig acabar de jugar a futbol fa 5 anys, em sembla 4 o 5 anys. I ja no hi pensaves, diguem. Vaig jugar al Badalona, al Sígol, i clar, ja va ser, vaig marxar a viatjar i quan vaig tornar ja vaig començar a treballar de preparadora física. I quedava l'espinilla que volia tornar, però clar, al final era, ostres, 3 dies d'entrenament, partit, massa sacrifici, no em volia comprometre. I clar, quan va sortir això, ostres, mira, partit el cap de setmana, tal, doncs endavant. I clar, m'he trobat amb això. Ostres, és que si ho arribo a voler, jo crec que no ho trobo, saps? I estic encantada, clar, entrenament, un altre cop, la sensació aquesta de pertànyer a un equip. Perquè això com t'arriba, aquest tipus d'ofertes? Com us arriba això? Perquè coneixeu el president, hi ha un càsting, hi ha unes proves, us truquen directament, com va? En el meu cas, a mi em va trucar el Marcos, que és com la persona propera a Ibai, i em va fer l'oferta. Igual que em van trucar un parell d'equips més. Jo crec que jo per perfil, que havia acabat d'entrenar a l'Espanyol, a primer equip, era un perfil interessant per aquest tipus de competició. No, en el meu cas em van trucar, em vam posar d'acord i poc més, sí. Clar, nosaltres com a jugadores suposo que hi va haver de tot. El que van contactar amb ella, el que no... Però en principi el que vam fer és una oferta a InfoJobs, havies d'enviar un vídeo, una presentació, jugant a futbol i tal. A partir d'aquí, si et seleccionaven o no, si et seleccionaven, anaves a unes proves físiques i si passaves les proves físiques anaves al draft. I al draft et seleccionaven, exacte. I et fitxaven o no. Doncs Rubén Casado i Georgina Casals, moltes gràcies per explicar-nos-ho, a veure si podem tenir aquí uns campions o campiones de la Queen's League Uixó. Quan acaba la competició? Doncs a final de juliol. A final de juliol. 29, eh? Sí, 29. 29 de juliol. Sí, ja queda poc, ja queda poc. Molt bé. És ràpid, això va ràpid. És ràpid, però continuarà. Vull dir que segur. Veurem si repetiu l'any que ve, però segur. Segur que sí. Doncs moltes gràcies per venir. Molt bé, a vosaltres.